Hola, Macadi, benvinguda. Què tal, com estàs? Hola, bones. Doncs molt bé, molt contenta, amb ganes i amb molta energia. Molta energia, això és important ara, no? Seguim amb el taler Dona veu a la cultura, aquest projecte de l'Ateneu. Per què diries tu, Macadi, que és important que avui seguim pujant als escenaris i gent com tu donem la veu a aquesta gent i defensem la cultura? Doncs perquè primer de tot crec que cultura és salut i és algo primordial per tothom, per qualsevol persona. I amb tot això que està passant del Covid i tota la situació que ens està passant, que estem parant més, la gent està cada cop més baixa d'ànims i crec que la cultura, el fet de moure's, fa que tinguis molt més energia, molta més vida i que podem suportar tota aquesta situació molt millor. Llavors jo crec que és primordial continuar tinguent cultura. Sí, la cultura que és tot, cultura d'alguna manera. I què anava a dir? Personalment, Macadi, com ja portem, és que no sé, un any, no, d'això? Quasi, sí. Com ho estàs vivint? Doncs la veritat que ara mateix ho estic portant molt millor que al principi, no? Al principi quan ens va passar, que va ser de la nit al dia, recordo que al principi em vaig alegrar molt, perquè era com per fi tinc temps per mi, per poder estar tranquil·la, no estar pensant en feina i de més, però fins que em vaig lesionar, em vaig trencar el dit petit del peu, la tercera setmana del confinament, estava sola i llavors va ser una mica difícil poder portar tot això. L'estat anímic també va baixar una mica, però un cop em vaig començar a recuperar i em vaig activar una altra vegada i fent esport i ballant, la veritat és que ho estic portant molt millor. Molt bé, ens vens a portar una mica de la teva recepta, no? Que l'acabes de dir ara mateix, que és fer esport i ballar. No? Ballar és molt important. És superimportant. Doncs res més, amb ganes de veure't ballar a l'escenari. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Macadi. Gràcies. Dr. Dollar Entertainment. Kajo, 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 kayo, kayo, kayo. Uyo me yo le uo sa o kami o. Uyo me yo, oh uyo me yo le uo sa o kami o. Uyo me yo, uyo me yo. Everybody's born a winner, yeah. If only you just believe, yeah. Close your eyes and come and see, yeah. Don't you worry about a thing, 'cause if you work hard, you can get it if you work, if you strive hard, you can be just what you want if you work hard. You can climb the mountain top, 'cause nothing is too small and nothing is too big. Ooh, yeah, me, yeah. Ooh, yeah, me, yeah. Oh, ooh, yeah. Ooh, yeah, me, yeah. Le, ooh, sa, oh, come, yeah. Ooh, yeah, me, yeah. Ooh, yeah, me, yeah. Oh, ooh, yeah. Ooh, yeah, me, yeah. Le, ooh, sa, oh, come, yeah. What my eyes have seen, yeah. Oh, who told you me to yeah. Don't let them tell you you can't, and they won't help you just so you know. Just keep on pushing, oh. If it's a daddy, me, oh, day, my day, my to cut down. If it's a mommy, me, oh, day, my day, my to cut down. Oh, the eye, me, oh,
Moyo fanda na ye mi amu yo fanda. Dr. Dollar Entertainment. Mo shorire la ye mi o mo shorire. Mo sherere na ye mi amu sherere. Ah, oh, man.